tothom, són la Marta i benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. No anem a comentar el fet evident que tots sabem, que és que fa 11 mesos vaig penjar un vídeo que deia I'm back, han passat 11 mesos i és el primer vídeo que penjo. No ho anem a comentar, simplement no ho comentarem. I en canvi anem a parlar de per què estic aquí avui. I és que avui és Sant Jordi, estic super emocionada. És probablement el Sant Jordi més diferent i més estrany que passarem en les nostres vides i literalment porto, des de que va començar la quarantena, preocupada per aquest dia, perquè m'amargava la idea d'haver de passar un Sant Jordi així. I en canvi avui m'he despertat amb una alegria interior i amb unes ganes d'aprofitar el dia a casa meva. És el primer cop que em vesteixo en un mes. No menteixo, o sigui, he estat vivint en el meu pijama els últims 40 dies i és el primer cop que em poso roba real. Cada dia de la quarantena, vull dir, és evident, crec que estem tots d'acord que les noves 12 són les 3 del matí i que ningú se'n va dormir abans de les 3 del matí. Per tant, llevar-se aviat és senzillament una cosa que no es contempla. En canvi, avui m'he despertat a les 8. A les 8, senyores i senyors! I amb aquest bon humor i amb aquestes ganes de viure que tinc avui, he decidit que, ja que no podem passejar pels carrers de Barcelona amb parades de llibres i disfrutant aquest dia que ens ha agradat als lectors i a qualsevol persona del món, perquè és que a qui no li agrada Sant Jordi, que us vindria a parlar d'un llibre que m'ha agradat molt per celebrar el dia de la lectura, per celebrar el dia del llibre, per celebrar que estic feliç, que m'he vestit i per celebrar que estic penjant un vídeo. Molt bé, doncs avui és Sant Jordi, és el dia dels llibres, és el dia de recomanar llibres i jo us vinc a recomanar Mirall trencat de Mercè Rodoreda. Un clàssic que jo no he llegit fins a aquesta quarantena. Aleshores, la meva relació amb aquest llibre és una mica llarga perquè comença des que tinc ús de raó i des que la meva mare me'l recomana perquè és un dels seus llibres preferits. Mirall trencat, de Mercè Rodoreda. És un clàssic. Tots ho sabem, és un llibre que probablement n'heu sentit parlar. És un llibre que molts de vosaltres us haureu de llegir per la selectivitat d'aquest any. Automàticament llegir-se un llibre per la selectivitat fa que et faci mandra, fa que no t'agradi tant. Però espero que aquest vídeo us canviï una mica la percepció d'aquest llibre, si és veritat que us fa mandra o no us està agradant, perquè té coses molt, molt maques, bones i que valen la pena ser comentades. Comencem pel principi. El pròleg. Parlem-ne. O sigui, el pròleg de Mirall trencat és, jo crec, una part molt important del llibre. Per començar, un pròleg de 30 pàgines. És una carta personal de l'autora, de la Mercè, if you will, per tu, pel lector. És un pròleg que parla no només de Mirall trencat, sinó de totes les seves obres. Fa referència a tot, les intercala, en posa textos i bàsicament et permet apropar-te a l'autora abans de començar el llibre. I jo crec que això és molt important perquè té una manera tan particular d'escriure que després, a mesura que vas llegint el llibre, aquest pròleg t'ha servit per entendre una mica com funciona la seva ment, aquesta obsessió amb les coses maques, amb les olors, amb les flors. També descobreixes en el pròleg que Mirall trencat és un llibre que li va costar molt d'escriure perquè el va començar fa molt i el va anar deixant apartat per anar escrivint altres llibres entremig. Era una història tan gran per ella que l'anava deixant de banda fins que finalment la pogués escriure, que és el que, per sort, va fer. El pròleg també en regala algunes de les millors frases de la novel·la, en la meva opinió, perquè, jo tinc una nota al meu mòbil de Mirall trencat, pròleg i llibre, i és llarguíssima i he apuntat tot això de frases... això ha sigut molt princesa per sorpresa, vale. And give you a princess. I he apuntat totes aquestes frases del llibre, més totes les que ja tenia al mòbil. En fi, que Mercè Rodoreda és una intensita, dona molt bones captions d'Instagram, dona molts bons tuits, ens encanta, som fans si som. Mercè Rodoreda hauria estat una twitstar. Si el seu bot de Twitter, amb el qual estic obsessionada, ja és twitstar, imagina't. O sigui, l'altre dia em va fer like a un tuit, el bot de la Mercè Rodoreda de Twitter, i em vaig emocionar molt perquè a les notificacions em surt Mercè Rodoreda ha fet like al teu tuit i va ser en plan... Oh god, va ser un moment com de uau, la Mercè Rodoreda ha fet like al meu tuit. Tornant al llibre, el que us estava dient, les frases del pròleg són increïbles. Bona música sentida en el moment precís. Els ulls són el mirall de l'ànima i del món. Vull dir, tothom posant portes la vida dels ulls, toques grasses, i aquí també tenim una altra frase de quality dels ulls. I acabo de parlar del pròleg amb aquesta frase que quan la vaig estar just a la primera pàgina i quan la vaig llegir em va deixar supertrista perquè diu: els carrers han estat sempre per mi un motiu d'inspiració com algun tros d'una bona pel·lícula. I en plan, els carrers per mi també serien d'inspiració si pogués anar. Molt bé, ens ha quedat clar que el pròleg és molt important, però anem a parlar del llibre en si. Mirall trencat explica la història
almenys a primer cop d'ull, sembla que expliqui la història de la Teresa Goday, que és la protagonista, perquè és el personatge que ens conduirà al llarg de tota la història i bàsicament anem veient els fets que envolten la seva vida, ja sigui des del seu punt de vista o de les coses que li passen a ella, com dels personatges que venen arrel seu. Quin personatge, vull dir, uau! És crash, però és un crash complicat, perquè no sé, a l'acabar el llibre em vaig quedar en plan, em cau bé la Teresa, en plan, no ho sé, perquè té coses increïbles i té moments tasques i connectes amb ella i l'acabes apreciant i estimant, però després té moments com a mare i com a persona i diu algunes frases i algun tot que dius per què ets així? No ho entenc! Però suposo que aquests són els personatges conflictius que fa la Rodoreda, que fa que et fan pensar una mica més enllà, no és un personatge que et pugui agradar de primeres, és un personatge que has de decidir si t'agrada o no, o que simplement potser no pots decidir i et quedes amb la sensació de no sé si m'ha agradat o no, però això vol dir que t'ha fet sentir alguna cosa, com a mínim. No sé quina sinopsi puc fer, de veritat, d'aquest llibre, perquè si ho penses, la història en si no té més. És la història d'una dona i dels seus amors i dels seus fills i dels seus nets i de la seva pobresa i de la seva riquesa, i és una novel·la d'època perquè també se'n fa molta referència, però en si la història no explica res, és una història bàsica i és a partir d'aquí on l'escriptura la fa una història interessant i fa que vulguis continuar llegint i et fa connectar amb els personatges, etc. Aleshores, pel que fa a sinopsi, tampoc sé molt bé què explicar-vos. Ja us ho he dit una mica així, explica la història de la vida de la Teresa, de la seva filla Sofia, dels seus interessos amorosos, però en general jo crec que el que podem dir és que més que la història de la Teresa, Mirall Trencat és la història d'una casa, perquè des del principi, quan la Teresa i el seu marit, el seu primer marit, es muden a la vila de Sant Gervasi que han comprat i fan una torre, allà és on passarà tot, aquell és l'escenari de la història. Per molt que viatgem a Viena, per molt que viatgem a París, el centre, el nucli, el motor de la història és la casa, perquè al cap i a la fi els personatges van i venen, viuen, moren, i la casa és el que sempre queda. I quina casa! Uau! És la història d'una casa, és la història de la Teresa, però a partir d'aquí el que forneix el llibre, com us he dit, és la manera d'escriure de la Rodoreda. Rodoreda intensita, o sigui, uau! La primera edició d'aquest llibre és del 1974. Com pot un llibre que va ser escrit el 1974 ser tan rellevant i dir frases que et deixen en plan... Aquestes frases són relatable 100%. Mercè Rodoreda, confirmem que ets una intensita i ens encanta. La manera que té d'escriure la Rodoreda és com que et fa unes descripcions molt sinestèsiques. Et parla d'olors, et parla de colors, et parla de sensacions i crec que és una manera molt única i molt especial d'escriure perquè ho veus. O sigui, després d'explicar-t'ho, és potser una descripció que a priori diries no, o sigui, no sé què m'estàs intentant dir, i un cop ho has llegit dius, ara ho entenc. La Mercè Rodoreda és una dona d'obsessions. Crec que això ens queda clar amb el llibre. Està obsessionada amb les coses boniques. I quina és la cosa bonica per excel·lència que més li agrada comentar? Les flors. O sigui, Mercè Rodoreda Intensita, edició flors. A mi ja m'agradava la primavera, però després de llegir aquest llibre, t'ho juro que ho veig tot des d'un punt de vista diferent, rotllo. Les flors, que maques són, per què no les valorava més abans? Quan la Teresa es menja una flor. La Teresa havia agafat una flor i diu, a mi només m'agraden les coses boniques. I se la menjà. Jo crec que et fa concentrar-te en aquests petits detalls de la vida quotidiana que potser no t'hi hauries fixat i ara a partir d'aquest llibre els veus com coses precioses. Aquesta sensació d'apreciar les coses maques només pel simple fet que són maques. Com tot, hi ha coses que no m'agraden. I concretament, si hagués de dir una cosa que no m'agrada d'aquest llibre, és el final. O sigui, és que l'últim capítol no em va agradar gens i em va fer molta ràbia perquè ja he comentat això dels contrastos de la Mercè Rodoreda, li dic Mercè aquí en plan my main bitch. Contrastos de parlar de coses molt maques i després parlar-te de la realitat i fer-te un cop de puny a la cara i et deixa amb una sensació de fred al cos. I crec que aquest final és tal qual això, tot el llibre és una descripció de bellesa, de flors, d'amors, de desamors, etc. I va al final i és un capítol, és que quan ho digui no em creureu, és el capítol des d'un punt de vista d'una rata. És una rata que passeja per la casa. O sigui, és molt ingeniós, evidentment, té molt significat i tot el que tu vulguis, però és que tu creus que una rata m'havia de parlar en l'últim capítol? O sigui, ho trobo molt lleig, em va deixar en plan...
Una altra cosa que em va fer sentir aquest llibre és un sentiment de nostàlgia constant. No sé si el recomano per llegir ara, perquè, uau, com que et descriu coses tan quotidianes, et parla de Barcelona d'una manera que dic, és que ara caminaré pel carrer Balmes i per Passeig de Gràcia i per tot arreu. A més, la Mercè Rodoreda va escriure aquest llibre estant exiliada a França, per tant, només de ficar-te dins el seu cap i pensar que cada cop que parla de Barcelona ella també ho està parlant des d'un punt de nostàlgia, perquè no pot estar en aquesta ciutat que tant estima, i ella no hi pot ser-hi i immortalitza el seu amor per la ciutat a través de les frases que diuen els personatges, concretament la Teresa. La càmera separat, cosa que puc interpretar com un calla ja, perquè tinc un àudio de 39 minuts, ho sento, ja per anar acabant. Jo crec que llegit en aquest context i a més ja de per si de la manera en com està escrit el llibre, és un sentiment de nostàlgia constant. Si aquest llibre fos una cançó, crec que seria, per mi, Criticarem les noves modes de pentinats de Manel. Crec que desprèn Criticarem Energy, o sigui, aquesta nostàlgia constant, aquest parlar des d'un futur amb el que hauria pogut ser, el primer amor de la Teresa, i potser no seré el teu amic ni tindré res a veure amb si ets o no ets feliç. És que només pel simple fet que podreu treure una de material per fer tuits intensitos, per enviar frases intensites per WhatsApp, per posar captions boníssimes a Instagram. Nens, matèria prima, vull dir, de veritat us ho dic. No menteixo, no m'escondo, jo ho he fet i no ho pararé de fer. Els llibres, frases top. En fi, espero que hagueu passat un molt bon Sant Jordi tot i les circumstàncies, espero que l'hagueu pogut disfrutar i espero que aquest vídeo us faci venir ganes de llegir o de llegir Mirall Trencat o simplement us hagi distret una estona. Ens tornem a veure, espero, en breus, espero també. I com que sincerament no sé què fer amb la meva vida, feu-me saber quins vídeos us agradaria veure, recomaneu-me un llibre. Espero que hagueu passat un bon Sant Jordi, espero que no us hagueu avorrit massa en aquest vídeo, és molt llarg, ja callo. Adéu. Oh my god, no saps en quin moment em truques, estàs preparada? Recomanacions. Sí, recomanacions. Just he acabat, Acabo de recomanar Mirall Trencat. Tu saps quants minuts he estat parlant? 39. Sí. Si us queixeu dels meus àudios, imagina't els meus vídeos en els que estic sola.